Bon dia, ara estem berenant aquí a l'hotel, que el comedor està bastant bé, bastant ampli. La Lídia no atura d'agafar menjar. No, i res, ara berenarem i d'aquí un rato ja agafarem el tren cap a Venècia, que avui és el dia gordo de Venècia. Avui és que tenim que veure el Palacio Ducal, tenim que muntar en góndola, etc. Avui heavy. I res, agafarem després de berenar, agafarem les coses i anirem cap allà. En principi no plou, cosa que ja no plourà, anem a veure si no s'acompanya i haurem tingut un viatge esquivant la pluja. Així que res, ja aniré gravant. Bueno, pues per ensenyar-vos, aquest és el nostre hotel, vale, aquest d'aquí, i tenim l'estació just aquí davant. Això és l'estació, con lo qual lo tenim just davant. És un puntazo. Bueno, ja estem aquí a la plaça de Sant Marcos, el que passa que està en... obres. Està en restaurant. Justament, no? Justament, però bueno, la plaça és bastant grossa. Vale, pues ara entrem a la Basílica de Sant Marcos. Ja estem en el pati del Palacio Ducal. Ara anem a pujar les escales d'or, escales d'or del Palacio Ducal. Aquí estem ja a la gran sala i aquí és la pintura de El Paraíso de Tintoretto. Bueno, pues eso es el puente de los suspiros desde Darín. Lo millor de Venècia és perdre't i anar per carrerons on no hi ha tanta gent. Són super xulos, el que ni el GPS te pot guiar a vegades. Bueno, acabem d'arribar a la llibreria Aqua Alta. No quiero tocar al gato. Bueno, Asmos és el rei de la llibreria. Bueno, el que està molt guai de la llibreria també és que tot, veus,
està en cases, està en barques, perquè quan puja molt aigua s'inunda. I ara estem aquí a l'Astillero Son Tropazzo, que és on se fan les gòndoles. Bueno, o sea, es que mira qué mona, si no mira qué mona es, sí. ¿Sabes? Si no surt en el vídeo la Basílica de la Maria de la Salut... És perquè estava xapà. No és perquè no haguem anat, és que estava plena d'obres. Es esto en teoría, ¿vale? Es esto. Pero no está. Bueno, estava plena d'obres. O sigui, no hem pogut ni gravar ni fer fotos ni res. Sí, es que es uno de los iconos de Venecia, tío, y es que està en puto obra. Just davant de la plaça de San Marco i agafam un traghetto, que és com una gòndola més grossa, per dur més gent, i amb dos gòndoles, un davant i un altre darrere, i que te duen cap a plaça San Marco. Bueno, pues res, aniré gravant si puc, si no me caic. Bueno, estem ja en el traghetto. Bueno, hem agafat un tour de gòndoles i al final no s'han posat puto tío que sí, tot. Però bueno, estan xerrant i explicant-nos un poc tot lo del tour i demás. Verás que nos perdemos. Dios, no, mi mal. Man llegará de segunda. Hombre, pues yo así. Bueno, ja hem baixat de la gòndola. La veritat és que ha estat super guai. Nos ha agradat bastant. I res, ara mateix estem ja baixant cap a l'estació, tira, per anar tranquil·lament cap a l'hotel i demés, descansar un poc i anar a sopar. Hem vist tot el que podíem de Venècia, ho hem vist quasi tot, millor dit, tot. Menos a judíos. Menos los judíos, que son escondidos. Vamos, esperaba ver a judíos, pero no iba a tocarles a foscas campanolas, ¿sabes? Para que te vean. Bueno, hemos visto dos judíos. Però bueno, estem intentant anar cap a l'estació perquè, com us he comentat antes, ni el Google Maps va bé aquí a Venècia. N'hi ha tant de carrerons, tantes coses. A millor t'indiquen que tens que anar per un puesto però no hi ha un pont, tens que cercar el pont, és un poc follon, però bueno, la veritat és que nos ha encantat la ciutat, és un puesto on sí que tornaríem, no? La verdad es que sí. I res, bueno, veus, n'hi ha els típics carrers que acaben en el canal i demés.
Bueno, la qüestió. Anem cap allà. A menys si trobam la sortida cap al ferrocarril. I res, si acaso aniré gravant després.